amics i amigues de Canta i Balla. Soc la Sílvia, narradora de contes. Ara us explicaré una història que em va passar a l'estiu. Escolteu, escolteu! Ara que el sol ja treu el cap, amb la colla van a la platja, tots amb el banyador posat, xisclant mullant amb l'aigua gelada. Ara fem xip-xap aquí, ara fem xip-xap allà. Encara no és ben bé estiu, però ens agrada anar a banyar. Ara fem xip-xap aquí, ara fem xip-xap allà. Encara no és ben bé estiu, però ens agrada anar a banyar. I al trencar una onada, hem fet un bot de salt de Martí, hem sortit de l'aigua i hem cridat: guaiteu una medusa! Ens hagués pogut picar. Traieu-la de dins de l'aigua, que ens volem tornar a mullar. No us podeu imaginar l'ensurt que em vaig emportar al veure aquella bestiola. I si ens hagués atacat? O si ens hagués picat? Però espereu, espereu, perquè la sorpresa més gran estava a punt d'arribar. Hem trobat un pal prou llarg i en Pol l'ha dit: jo me n'encarrego. S'ha remengat els pantalons i ha entrat al trencall de l'onada. Ja que no sabeu què, un atac de riure ens ha agafat quan en Pol amb el pal s'ha girat. No era una medusa. Doncs què era? Era un plàstic surant. Una bossa del súper dins el mar de color blanc. No era una medusa, era un plàstic surant. Una bossa del súper dins el mar de color blanc. Bosses del súper, de patates, ampolles de plàstic, taps de suro, pots, rodes de cotxes. Ei, ei, el mar no és un abocador. Estic convençuda que amb la vostra ajuda salvarem el mar.